Com el del gran especialista català Ot Pi. Als 21 anys, el malabarista d'Esplugues de Llobregat va aconseguir diumenge un nou títol de campió del món d'aquesta espectacular modalitat esportiva. Era el seu sisè campionat absolut i el primer de la recentment creada especialitat de 26 polzades. En total, doncs, 7 títols de campió del món per Ot Pi, el número indiscutible del bike trial. A Txecoslovàquia, Ot Pi va tornar a demostrar que és el millor. Diumenge, el català nascut a Esplugues de Llobregat fa 21 anys va aconseguir el seu sisè campionat del món de bike trial en la categoria d'èlit i es va imposar a la primera edició del campionat de bike trial de 26 polzades. D'aquesta manera tancava una altra temporada gloriosa en la qual s'havia imposat a les 4 proves disputades, al Japó, a Catalunya, a l'Alemanya i a l'última a Txecoslovàquia. Però un cop aconseguit el seu setè títol mundial, Ot Pi pensa en el relax i les vacances i continua entrenant-se a les rodalies de Barcelona en busca de la perfecció. Tot just baixar de l'avió que el portava de Txecoslovàquia, va dedicar 2 hores a fer exercicis de preparació i a practicar amb la bicicleta. Bé, la meva preparació diària doncs, és una mica sacrificada, degut que tots els matins doncs, he de fer més o menys unes 3 hores d'exercici físic, de flexibilitat i de molt de potència explosiva. No? Doncs, en un cert moment doncs, està al 100%, que no és resistència, sinó que és una potència molt explosiva en un moment donat, doncs gas a fondo. No? Llavors doncs, tinc totes les tardes doncs, dedicades a agafar la bicicleta, a millorar noves tècniques i me'n vaig sempre a explorar nous llocs per anar millorant la meva tècnica a diferents tipus de terrenys. Ot Pi va deixar els estudis en acabar tercer de BUC i tota la seva vida passa pels campionats, les exhibicions i els entrenaments. Un sacrifici que dona per bo si pot continuar guanyant títols mundials i arriba a ser un bon home de negocis, el seu somni d'aquí uns anys. De moment, i fins que algú no li faci ombra, Ot Pi continuarà desafiant sobre 2 rodes la llei de la gravetat. Abans d'acabar, recordem només que l'espanyola... ...campió del món d'aquesta espectacular modalitat esportiva. Era el seu sisè campionat absolut i el primer de la recentment creada especialitat de 26 polzades. A Txecoslovàquia, Ot Pi va tornar a fer decantar-se per la bici. Tot i això, no descarta la possibilitat que en un futur es dediqui al trial, tal com han fet el campió del món Jordi Tarrés o Marc Colomer, perquè d'ofertes Ot Pi n'ha tingut i en tindrà. Coincideixo amb ell amb tots els trials indoors, no? I a més tinc una relació amb ells, amb tots els amics i això, doncs molt íntima i sempre quan em veuen, què, quan em passaràs a la moto i això, no? Però realment vull dir, jo estic molt bé i en aquests moments doncs em prefereixo quedar dintre el bike trial que molt a tota aquesta vida. Aquests dies Ot Pi s'entrena amb altres corredors catalans i un japonès que han ocupat primeres posicions en altres categories inferiors del campionat del món, Marc Verdaguer. Òscar López, Albert Cabestany o Jordi García poden ser els successors d'Ot Pi quan arribin a la categoria d'èlit, ja que la competència és cada cop més forta. Aquest petit japonès, Fumitaka Nozaki, és el campió del món en la categoria dels més petits, la Pussin, i amb 8 anys fa coses com aquestes. Actualment, vull dir, els 2 últims anys m'ha anat molt just guanyar el campionat del món i bé, soc molt conscient doncs, que arribarà un dia que no guanyaré, no? Vull dir, molta gent, doncs, realment no em fa por això perquè vull dir, ja ho veig, no? Vull dir, tinc 21 anys, jo crec que puc arribar fins als 28 amb un nivell èlit, però clar, vull dir, hi ha gent jove que puja, hi ha països que és molt més professional l'esport, com Txecoslovàquia, Japó, Estats Units, llavors, doncs, clar, vull dir, jo el que faig és aguantar-me, entrenar a diari, fer gimnàsia tots els dies i mantenir-me i no deixar que ningú em guanyi. Ot Pi va deixar els estudis en acabar tercer de BUC i tota la seva vida passa pels campionats, les exhibicions i els entrenaments. Un sacrifici que dona per bo si pot continuar guanyant títols mundials i arriba a ser un bon home de negocis, el seu somni d'aquí uns anys. De moment, i fins que algú no li faci ombra, Ot Pi continuarà desafiant sobre 2 rodes la llei de la gravetat. El carismàtic entrenador català de...